Bon dia, conitencs i conitenques. El proper dilluns comença el nou curs escolar. Un nou curs escolar amb moltes novetats. Les escoles comencen abans, els instituts també comencen abans i aquest any la llar d'infants municipal té el P2 gratuït per les famílies. Uns reptes que hem d'afrontar tots com a municipi. L'Ajuntament, nosaltres, durant l'estiu hem aprofitat per fer millores a les escoles, fer tasques de manteniment i garantir que els espais compleixin tots els requisits de qualitats perquè l'ensenyament també sigui de qualitat i els alumnes es trobin en un entorn de qualitat. A l'institut ens trobem encara amb uns problemes de les goteres que esperem que ben aviat el departament solucioni perquè són unes goteres que portem molts anys suportant i el que fa és minvar la qualitat dels espais on els alumnes s'han de formar i després també estan acabant d'instal·lar uns mòduls que han de ser temporals per tal de donar cabuda a la demanda del nostre institut. Des de l'Ajuntament el que demanem al departament és que acceleri aquestes actuacions i sobretot que posi en marxa ja tot el procediment administratiu per fer el nou institut. Els alumnes de Cunit, les famílies de Cunit es mereixen un ensenyament de qualitat i esperem que ben aviat el departament doni resposta a les nostres necessitats. Seguim.